Jo crec que hem d'estar tranquils. A veure, si nosaltres ens mirem les dades, l'índex de victimització de Sant Cugat segueix sent molt baix comparativament amb doncs, altres ciutats catalanes. Per tant, jo crec que hem d'afirmar que la nostra ciutat és una ciutat segura, és una ciutat tranquil·la. Ara bé, això no vol dir que no haguem de prendre mesures extraordinàries quan tenim doncs, uns indicis que doncs, bé, ens diuen, precisament l'altre dia vaig estar amb veïns de Can Trabal, de que hi ha hagut doncs, una sèrie de robatoris en habitatge. Com que això no volem que passi, hem posat dispositius extraordinaris de prevenció, però sobretot també de vigilància. Per què? Doncs mireu, perquè el dispositiu tradicional de prevenció és aquell on controlem les entrades i sortides, els accessos a la ciutat. I això, que ens ha funcionat molt bé durant molt de temps, no funciona per a aquells accessos a camins rurals o accessos que puguin venir des de la banda de Collserola. Per tant, això ens fa que amb doncs, un sistema com és un helicòpter sigui més eficient poder controlar algun moviment que sigui doncs, per vies o camins rurals. Per tant, jo diria que els ciutadans estiguin tranquils. Això no vol dir que ells prenguin les seves mesures de seguretat pròpies. Tenir alarma, deixar-la posada, doncs abaixar persianes, tancar totes aquelles qüestions, tancar la porta amb dos voltes, aquelles qüestions doncs, bàsiques. Al final, doncs, aquell que tingui interès d'accedir doncs, a un habitatge i mirarà d'entrar abans el que no té alarma que el que té alarma. Per tant, jo diria, tots hem de saber que nosaltres hem de ser els primers que hem de voler protegir el nostre habitatge. Ara, a partir d'aquí, que nosaltres ja ho tenim tot ben fet i fil per randa, doncs han d'actuar aquells que realment en saben. I per tant, si Mossos d'Esquadra considera que aquesta és una mesura que pot ajudar a tenir, a pacificar doncs, i a dissuadir en unes zones concretes, doncs bé, jo crec que és una mesura doncs, que l'hem també d'incorporar com una mesura més. Dir que no és només a Sant Cugat que s'està prenent aquesta mesura, s'està prenent a altres zones de l'àrea metropolitana, a Bellaterra, al Maresme. Per tant, serveix per controlar doncs, unes zones i per doncs, dissuadir qualsevol doncs, voluntat, com dèiem, de perpetrar doncs, robatoris a les vivendes, que doncs, entenc que és un tema que ens ha de preocupar i que, atès que n'hem tingut aquest mes d'agost i setembre, doncs, no ens podem quedar de braços plegats.